Bon dia a tothom. Director general d'Alimentació, president de la Fundació Institut Català de la Cuina i Cultura Gastronòmica, coordinadora general del Tercer Congrés, presidents i directors de les comissions territorials, autoritats, ponents, agents i actors del món de la cuina, senyores i senyors. Fa molts mesos, cap al juliol del 2017, vam iniciar els treballs de creació d'una estructura que permetés el desenvolupament del Tercer Congrés Català de la Cuina. I per això ens vàrem reunir en l'Auditori d'Acció, en presència del director executiu d'Agència Catalana de Turisme, el senyor Patrick Torrent, un conjunt de persones que representàvem institucions i entitats relacionades amb el sector de la cuina i la gastronomia. Avui hem de gaudir tots els que hem treballat durant aquests 2 anys del treball realitzat, que l'observarem en les diferents presentacions, i a la vegada també entendre que gran part del que avui es diu no és un punt i final, sinó un punt de començament d'una activitat que arribarà fins al 4è Congrés Català de la Cuina. Aquest primer congrés, que es va realitzar l'any 81 i que va acabar l'any 82, té uns elements fonamentals que avui els tenim dintre ja de la història del nostre país, però que bàsicament estava lligat a 3 objectius. Primer, potenciar el turisme interior i exterior i buscar aquesta línia exterior amb inquietuds gastronòmiques, recuperar i promoure la identitat gastronòmica catalana i aconseguir una imatge fidel i detallada de la nostra cuina. És veritat que en aquest moment, 81-82, hi havia un entorn cultural al país que afavoria aquesta discussió en l'àmbit del primer congrés. Uns anys més tard, el 94-95, es realitza el 2è Congrés Català de la Cuina. És un debat permanent sobre la realitat de la cuina del país. Es promou una imatge de cuina a l'exterior. Aquí el turisme és l'element fonamental i, per tant, s'entén que en aquell moment sigui l'Agència Catalana de Turisme qui promou i sigui la pròpia Conselleria que ho tiri endavant. Promou la imatge de cuina a l'exterior, per tant, però a través d'una història, d'una anàlisi de la situació sobre els aspectes antropològics relacionats amb l'alimentació i la història. Inicialment, els primers treballs lligats a l'entorn de cuiners i cuineres era a l'estructurar en l'entorn del que va ser després l'àmbit d'una càtedra Saint-Subi, una càtedra Saint-Subi que va agafar aquest nom arrel d'un dels llibres més importants que tenim en l'àmbit català, on comencem a salvar d'alguna manera el nostre patrimoni i la nostra història. És veritat que aquesta càtedra Saint-Subi va tenir un paper transitori, va evolucionar i avui podem estar orgullosos que una part successiva d'aquest efecte és avui Odela, un dels entorns interuniversitaris que desenvolupa una part del coneixement alimentari a casa nostra. Cal indicar que el Tercer Congrés, per tant, arriba amb aquesta evolució del primer i 2è Congrés. És veritat que turisme és en aquest moment el discurs que és l'important i, tal com ja he dit abans, és l'evolució que agafa al començament del Congrés, però ja es veu a venir que en aquests 25 anys que han passat des del 2è al 3è han canviat moltes coses i pràcticament veurem, avui a les dissertacions, com el concepte que està darrere de la cuina i de la gastronomia té avui un discurs molt més sòlid i molt més important que agafa pràcticament tots els departaments de la Generalitat com a elements fonamentals. Els objectius del Tercer Congrés són senzills: consolidar la cuina catalana en el seu lideratge mundial, definir el mapa dels actors de la cuina i la gastronomia i definir i impulsar una estratègia que serveixi més enllà de l'activitat normal de cada dia, que vagi en aquest horitzó 2025, però que no oblidi tampoc que no som només locals, sinó que som globals i que a nivell global avui estem obligats a respondre sobre l'Agenda 2030 de Nacions Unides. Cada una d'aquestes caixes que veuen aquí forma part d'una de les línies estratègiques i cada punt està dividit en diferents subapartats que avui veurem, quan es vagin explicant, les activitats que s'han realitzat per respondre a cada un dels que tenim aquí. És veritat que en l'EJU Cultura i Patrimoni Culinari, una de les realitats que es van exposar va ser en la Facultat de Geografia i Història, quan els membres de la taula van començar a parlar sobre els elements del que és la història i l'antropologia de l'alimentació, després passen a lo que és la història i l'antropologia lligada a l'àmbit gastronòmic, però acaben, evidentment, després d'això, sobre el paper de la cuina i el paper de la cuina catalana. En l'eix 2, la gastronomia com a motor cultural i socioeconòmic de Catalunya,
És un element que claríssimament estava en l'ambient, en l'àmbit del turisme, però que avui queda claríssim també que agafa altres àrees econòmiques, com és la part de la indústria i, òbviament, el paper de la salut i d'altres entorns. L'eix tercer és el paper de cuiners i cuineres com a promotors de cuina catalana. És obvi que aquí hi havia un paper que no s'havia tractat en el segon congrés, que era el paper de la dona com a peça clau del que és el procés de la cuina, no només dels grans cuiners, sinó també de les cuines familiars i de les cuines patrimonials i el que és la història dels territoris, les cuines que serien tradicionals i en l'àmbit rural encara és més important, però a la vegada també el paper dels xefs com a cuineres en el que presenten aquesta dualitat important, i això és un dels àmbits que, entre d'altres, també s'ha treballat. En l'eix 4, el coneixement culinari, formació, recerca i innovació, aquí és on hi teníem un paper més important, és on realment des del segon congrés li feia falta un treball intensiu, i això es va lograr al realitzar dintre del propi tercer congrés una trobada de científics i cuiners internacionals, el Science and Cooking World Congress, Barcelona 2019. És veritat que en l'eix 5è no podem deixar d'indicar el paper important de la cuina, la indústria i el món del treball, un paper fonamental en positiu, que serà exposat també per PIMEC, que hi participa de manera activa, però també en l'entorn del treball, el paper que ens queda encara per tenir un món del treball lligat a la cuina, a nivell de la cuina mitjana i la cuina més baixa, en el que hi ha encara una gran feina per fer per arribar als estàndards de qualitat que tots volem. En l'entorn de l'eix 6è i l'últim és el de la cuina i societat, la cuina catalana com una eina de prevenció de salut, un element fonamental en el món de la salut, que avui, gràcies a tenir al final d'aquest acte la consellera de Salut en podrem parlar, però també de cohesió social i de sostenibilitat. I és aquí on el tema del malbaratament és una peça clau en la que, en l'acte que es va realitzar fa unes setmanes en el campus d'alimentació de Torribera, Carme Ruscalleda i els diferents ponents van poder parlar-ne de manera clara. En qualsevol cas, avui el que veuran és tot això que els he dit molt més ben explicat, però no podia deixar d'indicar l'agraïment personal i de tots els membres del comitè executiu, no només als departaments de la Generalitat que avui ens acompanyen, en aquells que avui no estan aquí però que ens han ajudat en algunes de les activitats, també a Presidència per estar avui a Palau fent aquesta presentació, a tots els membres de les comissions territorials que gràcies a la seva activa participació i desinteressada, perquè és evident que aquest congrés s'ha fet pràcticament sense res, i per tant nosaltres n'estem orgullosos perquè som la gent de baix les que hem pogut fer aquesta feina, i no ha sigut, com altres vegades, el primer i segon congrés, que va ser des de l'administració que programa un pressupost i tira endavant per fer una sèrie d'activitats. Ningú que sigui crític amb el que hem fet, perquè ho hem fet des de baix, sense mitjans, però amb una il·lusió pel nostre país. Gràcies.